Reprenem les, les jornades, les terceres jornades sobre la recerca sociolingüística en l'àmbit de la llengua catalana. Ja preveiem que, que el, des del món eh, variacionista no tindríem tanta requesta com hem tingut aquest matí amb, amb les eh, intervencions que hi havia més de, de, de base de demolingüística, eh, etc. Bé, ja sabeu que estem en una, també en una branca eh, de la sociolingüística que hi ha més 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 lingüísticament orientada, bé, que, que, que en aquesta tradició integradora nostra doncs, va treure el cap en el seu moment i, i dir, va venir per quedar-s'hi, tot i que, eh, talment com comentava abans amb el, el Boia a la tradició francòfona també nosaltres no, no estem els variacionistes per per eh, llançar coets. Així tot es fan recerques molt interessants, molt interessants, amb, amb plantejaments diversos. Eh? Ara eh, iniciarà la sessió Esteve Valls eh, amb la incidència de l'efecte frontera en l'autonomització de la llengua a la cruïlla catalana-aragonesa. Doncs gràcies, hola a tothom. Bé, doncs en principi us presentaré aquest projecte, la incidència de l'efecte frontera en l'autonomització de la llengua de la cruïlla catalano-aragonesa, que és un projecte que ha estat mereixedor de la cinquena beca d'investigació Joan Beny, de l'Institut Ramon Montaner, i que per tant, tot just us presento el, els plantejaments d'aquest projecte i els primers resultats, d'acord? I en principi, doncs, m'hauria d'ocupar fins al gener, gener de l'any 2018. Gràcies. Bé, el punt de partida d'aquest projecte és una tesi defensada l'any 2013 que duia per títol Direccionalitat, ritme, abast i naturalesa del canvi lingüístic en català nord-occidental de l'anàlisi dialectomètrica a la reflexió sociolingüística. En 30 segons m'agradaria situar-vos sobre aquesta tesi perquè aquest, algun punt d'aquesta tesi és el que es reprèn i s'amplia en aquest projecte. Bé, en aquella tesi el que es feia era fer una anàlisi quantitativa i qualitativa del canvi lingüístic en català nord-occidental, del canvi lingüístic en curs, i pel que fa a l'anàlisi quantitativa se seguien bàsicament mètodes de tipus dialectomètric. El corpus era un corpus prou important, eh, tenint en compte que hi havia 320 informants de 40 localitats de tot l'àmbit nord-occidental, eh, dues localitats d'Andorra, 8 de l'Aragó i 30 de Catalunya, i al final el que es comparava eren 113.000 ítems eh, i, per tant, en fi, hi havia una quantitat de dades per calcular la distància lingüística, que era la base de la interpretació dels resultats, que era prou important. Bé, la conclusió principal de la qual parteix aquest, eh, aquest projecte que ara es presenta eh, és que el que es va poder detectar en aquella tesi és que hi havia un procés d'advergència vertical a Catalunya i Andorra, és a dir, de convergència unilateral de les varietats nord-occidentals tradicionalment cap al català oriental central i més recentment cap a l'estàndard, i aquest procés d'advergència vertical que tenia lloc a Catalunya i Andorra contrastava amb un procés mmm, contrastava amb una situació de relativa estabilitat d'aquestes varietats nord-occidentals de la franja. I, per tant, aquest procés d'advergència vertical el que feia era crear un també alhora un procés de divergència horitzontal entre les varietats del Principat i d'Andorra i les varietats de la Franja. Bé, com es pot veure, amb un sol gràfic que he extret d'aquests dos mapes que he extret de la tesi, doncs, a l'esquerra hi ha els parlants més grans, la franja d'edat 4, a la dreta els parlants més joves, la franja d'edat 1, l'estel és la varietat de referència, varietat estàndard. Podem veure que a l'esquerra, entre la gent més gran, hi havia unes varietats una mica estandarditzades, si voleu, en aquell moment orientalitzades. El corpus era difícil discernir què era oriental i què era estàndard. N'hi ha alguns exemples que permeten de fer-hi referència, però són pocs. I després, entre els joves, en canvi, veiem que els trets estàndard s'han escampat molt més a gairebé totes les varietats nord-occidentals, tret de dos àmbits especialment conservadors, com són el Ribagorçà, com són les Terres de l'Ebre. Això crea al seu torn doncs, aquesta, aquesta efecte frontera al qual feia referència tot just fa un moment. Per tant, el que vaig fer aleshores i el que ha centrat l'atenció d'aquests últims estudis ha estat si tenim aquest gràfic sobre dos processos de convergència vertical que creen alhora al seu torn un, un procés de divergència horitzontal, estem parlant de varietats que estan sotmeses a la pressió de llengües o de varietats referencials diferents, d'acord? Que és una mica la situació que hi ha a la franja, que la varietat referencial és l'espanyola, mentre que el Principat i Andorra és l'estàndard català. Bé, doncs el, el focus d'interès fins ara ha estat aquesta part que hi ha requadrada, que seria en Andorra, Catalunya, no? aquest procés d'advergència vertical. També hi ha hagut interès a descriure aquest procés de divergència, però en canvi hi ha he parat i s'ha parat poca atenció en el que passava a la meitat esquerra del gràfic, és a dir, què passava a la franja, realment hi havia hi ha ja una situació d'estabilitat a la franja, les varietats no evolucionen gaire, és veritat que aquest dèficit d'atenció s'ha produït perquè la tesi molt orientada des d'un punt de vista quantitatiu, però no només, eh? també hi havia molta anàlisi qualitativa al darrere, però bé, des d'un punt de vista quantitatiu és veritat que les varietats de la franja són les que es trobaven més estables i per tant no s'hi va parar tanta atenció. Doncs bé, el punt de partida d'aquest projecte és precisament aquesta part esquerra, seria completar el, el, el gràfic, completar la imatge de tot l'àmbit nord-occidental. Per tant, què succeeix? a la meitat esquerra del gràfic. Realment hi ha aquesta estabilitat de la franja. Bé, en aquell treball ja s'apuntaven algunes pistes que ens permetien afirmar que no hi havia tal estabilitat o tant com semblava. D'una banda, perquè determinats, eh, per exemple, en l'àmbit dels increments valari palatal, doncs hi havia una expansió cap a subclasses verbals que tradicionalment no presentaven aquests increments. Per tant, hi havia això que anomenem unes evolucions intrasistèmiques autònomes al marge de les varietats de prestigi, que el que fan és fer evolucionar la llengua com potser hauria evolucionat en la resta de l'àmbit nord-occidental, si no hagués estat sotmès, aquestes varietats no haguessin estat sotmeses a la pressió de la llengua estàndard. Això és interessant. Si anem a les dades del Cuber a principis de segle, veiem que aquests increments s'expandeixen també a la Noguera, al Segrià, a l'Ebre, etc. I en un determinat moment del segle XX entren en recessió. Bé, alguna cosa hi deu tenir també l'expansió de les formes de de prestigi i d'altres factors. Eh? Ara no entrem en els factors, simplement és una descripció lingüística. Bé, alhora la franja, també hi havia processos de pèrdua estructural per acostament a l'inventari fonemàtic de l'espanyol. Per exemple, molt al nord, a Benavarri, es detectava la desfonologització de les vocals anterior i posterior mitjana baixa per a nivellament a les vocals mitjanes altes, una tendència a l'apitxament que baixava de nord a sud, una tendència a la desfonologització de la lateral palatal per aproximant palatal, una tendència a despalatalització de fricativa prepalatal sorda en comptes de dir cuixa, fraga, hi havia informants que deien cuissa i peix, no? per exemple, per posar-ne exemples. Bé, tots aquests fenòmens van en una mateixa direcció, que és allò que és diferencial de l'inventari fonemàtic del català es perd i s'adopta una solució compartida amb el castellà, o que en tot cas anula les diferències entre les dues llengües. Per tant, la hipòtesi de partida és que, de fet, la divergència horitzontal que vèiem abans també es deu a una certa advergència vertical, sobretot lèxica, aquí no m'hi podré aturar gaire, però també fonològica i morfològica amb l'estàndard espanyol a la franja. De fet, en el lèxic és on veiem més, més més dificultats pel que fa a la disponibilitat lèxica del lèxic nuclear dels parlants joves de la franja. És a dir, gent que no saben que un pebrot allà es deia un pimentó i que en diuen un pimiento, no ho saben, no és que no ho sàpiguen, és que no ho diuen, sí que ho saben però potser no ho diuen, o que potser passen a dir naranja en comptes de taronja, o etc. Per tant, el resultat d'aquest procés seria que s'està avançant cap a una certa autonomització de la llengua per atracció a les diferents varietats de prestigi. Si això, si això és així, si s'acaba demostrant que això és així, veurem que, en el fons, eh, si el principal procés de canvi motivat per raons de prestigi en les varietats franjolines és una convergència amb l'estàndard de la llengua espanyola i es veu que, de fet, la difusió de l'estàndard català no té cap influència en les varietats franjolines, el que estem fent de retruc, a banda de veure cap on va la llengua, és desmuntar el principal argument de l'ideari secessionista, que és... Eh, la varietat estàndard catalana, si s'ensenya, si es difon, acaba afectant la idiosinràsia de les varietats autòctones. Bé, pel que sembla, això no és així. El que passa aquí és que l'estàndard espanyol o l'espanyol està canviant la, la fesomia de les varietats autòctones. Bé El corpus és de nova creació, no m'hi entretingc gens, és un corpus eh, que se centra només en les comarques frontereres de, entre Catalunya i l'Aragó. Per tant, vuit comarques a Catalunya, quatre a l'Aragó hi ha 192 informants dividits en quatre franges d'edat, hi haurà uns 68.000 ítems estudiats i en àmbits que no s'havien estudiat en la tesi. Per tant, és un corpus completament nou que se centra més en flexió nominal, flexió verbal irregular, no pas regular, lèxic nuclear, sobretot, i alguns aspectes fonològics i morfològics. I també faré un zoom, aprofitant les dades d'una altra tesi que es presentarà en guany, de la Laia Rosàs, que presentarà una tesi, si tot, si tot va bé, sobre la Terreta, que és un territori transfronterer entre Pont de Montanyana i Areny, eh, mig pertanyent a Trem, mig pertanyent a la zona de, de l'Aragó. Doncs faré un zoom aquí perquè és una àrea especialment conservadora i per veure si, tot i ser una àrea especialment conservadora, hi ha alguns d'aquests fenòmens de canvi que, que es puguin resseguir. Bé, la, la metodologia també serà una altra vegada combinacions de mètodes dialectomètrics i, sobretot, d'anàlisi qualitativa també aquí. I bé, abans d'acabar, us volia presentar uns primers resultats eh, a partir d'una cosa que no m'hauria pensat mai que començaria treballant, perquè eren les dades potser de menys qualitat que tenia recollides, però en fi amb l'excusa d'un congrés que hi ha a Girona d'aquí un mes, doncs em vaig embrancar a fer això i crec que també surten coses que són bastant indicatives i i que tenen molt a veure amb el que amb els objectius d'aquest projecte, no? De fet, formen part del mateix corpus. Seria la combinació de clítics pronominals entre els datius de tercera persona més els acusatius. Bé, si fem una anàlisi de tots els clítics pronominals, de datiu de tercera persona, més acusatiu, a les varietats, aquí només surten les de la franja, d'acord? Aquí hi ha un càlcul de distància lingüística a partir d'aquestes aquest, combinacions i se'n fa un dendrograma, que és uns agrupaments de diferents varietats en funció de la similitud lingüística que hi ha entre les maneres de parlar de cada localitat. Veiem a l'esquerra els parlants més grans, a la dreta els parlants més joves, que entre la gent més gran hi ha una certa semblança pel que fa a les combinacions de clítics aquestes concretes entre eh, els parlants de Benavarra i de Tolba Tamarit, és a dir, la gent del nord de la Franja, un altre agrupament entre la gent del centre i sud de la Franja i finalment Vilella de Cinca, que va una mica per lliure. Això, si es miren les dades, es veu clarament per què és així. És perquè Vilella presenta unes especificitats que no presenta cap altra, cap altra localitat. En canvi, entre els joves és curiós, perquè ja en podem extreure unes quantes conclusions. D'una banda, Benavarri, veiem que s'agrupa d'entrada la gent jove de Benavarri amb l'estàndard de la Real Acadèmia Espanyola. Per tant, hi ha hagut una castellanització important. No gosaria dir en cap cas que això sigui altament representatiu del que passa entre tots els joves de Benavarri. En tot cas, a partir de les poques dades de què disposo en aquest corpus concret, la castellanització pel que fa al sistema de combinacions de clítics pronominals a Benavarri està marcadament castellanitzada. Això va en consonància amb molts altres eh, elements de castellanització que s'havien detectat fins ara a Benavarri. Per tant, tampoc no és estrany que passi això. Però el que passa després és molt curiós i és que sembla que dins de cada àmbit comarcal s'han reorganitzat aquests clítics d'una manera que podríem dir també intrasistèmica, de tal manera que avui les localitats petites d'aquestes comarques en certa manera s'estan assimilant al model que estan difonent els caps de comarca. I això és bastant curiós perquè ens parla d'àmbit comarcal, ben. No, no sé, i aleshores ens queda tolva, una mica despenjat, no, es pot no està tan castellanitzat com Benavarri, tot i que penetra una mica el sistema castellà, eh, en fi, però queda despenjat perquè no es pot agrupar amb Benavarri, òbviament. Bé, si mirem les dades concretes eh, des d'un punt de vista qualitatiu, podem veure que això es reflecteix també en, aquests, en les dades, d'acord? Si tenim a l'esquerra F3, que són la gent gran, F1 a la dreta, la gent jove, les combinacions de datiu, més acusatiu, masculí i femení. Uh... Sí, exacte. Bé, doncs el que veiem és que la diferència de gènere, no? Compra el cotxe al nen, lo hi compra. Compra la nina a la nena, la hi compra. Només és vigent entre la gent de la F3, a les, als dos extrems de la franja, és a dir, d'una banda Benamarra i Tolba, de l'altra banda la Portallada Entre els joves, a Benamarra es castellanitza, se'l compra, se la compra, a Tolba no es castellanin... i comença a entrar el castellà, sembla que també se simplifica cap a una forma única que neutralitza les diferències de gènere, que seria l'I, l'I compra, tant a la nina, a la nena, com al cotxe, al nen, i a la portallada sembla que els joves estan adoptant el que era el paradigma una mica de la gent gran, és a dir, l'ai per tots dos casos, o l'I, la forma simplificada que també trobem a Tolba. Bé, les formes que feien, molt bé, les formes que, que... que és a dir, les localitats Fraga i Vall de Roures que tenien una forma sense marca de gènere tant per al masculí com per al femení, la i compra, simplifiquen cap a aquesta forma li, que tampoc no té marca de gènere, però que en certa manera eh, simplifica com altres localitats que sí que tenien marca de gènere. Finalment, hi ha unes zones, bàsicament la zona de la Llitera, Vilella de Cinca, on no es produeix cap canvi, no es detecta cap canvi. I finalment veiem que en àmbit comarcal, a Tamarit i Camporrells, de la Llitera, no hi ha canvis, a Fraga, a, a Vall de a la Portellada i a Vilella, tenim aquesta forma Lí que està penetrant amb força entre la gent jove. Igual que també a Tolva. Per tant, en certa manera, el que veiem és que hi ha unes evolucions intrasistèmiques autònomes, que és una tendència a simplificar el paradigma allà on hi ha canvis, és a dir, pèrdua de mort de gènere eh, i adopció d'una única forma per tota la franja, que seria l'I, tant per al gènere masculí com per al femení, i una pressió marcada del castellà a la Ribagorça. En canvi, hi ha una nula influència de la varietat estàndard catalana i una panoràmica general, que ara no us puc presentar, de les combinacions de clítics demostra que tampoc no hi ha influència de les varietats col·loquials principatines. Sabeu que aquí també hi ha una evolució molt marcada cap a la simplificació dels sistemes de combinacions de clítics. Però allà no van per aquí les, aquest sistema, perquè, per exemple, a Fraga el fragal, plural d'aquesta forma seria l'IS, no seria el ZI o los I, seria l'IS. I, per tant, el que veiem és que això són evolucions internes, allà on hi ha evolucions, i pressió del castellà eh, en la zona màximament nord. Voldria acabar simplement, perquè això és el que us puc presentar ara, eh, dient una mica que m'ha interessat molt la presentació del Nacho d'abans, la, de la, la de les xarxes, perquè a mi em fa l'efecte que es podria establir alguna mena de correlació, no sé ben bé com, entre la qualitat de la llengua i la densitat d'ús del català en les xarxes socials dels joves en els diferents àmbits de la franja. És a dir, el que estem veient aquí és que la Ribagorça és on hi ha màxima castellanització, probablement és on hi ha menys densitat d'ús del català en les xarxes entre els joves, a la zona central, eh, aquests canvis no estan tan consolidats com a la Ribagorça, però s'estan consolidant i ens ha parlat de de densitats molt altes de castellà, i en canvi el Matarranya, que és la zona més conservadora dialectalment, també és on hi ha més vitalitat de la llengua. Per tant, tampoc no seria, mm, cap disbarat pensar en est establir algun tipus de correlació d'aquest tipus ús-vitalitat. Bé, simplement això per avui. Sí, sí, efectivament, ús, vitalitat, això és... és, és no, no, aquí sí que esteve no descobrirem res, aquí, amb això. Que està absolutament eh, contrastat, la, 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 superposició del castellà eh, com a element de pressió eh, és fonamental, és dir, està vinculat a l'ús. Eh. Bé, eh, perdoneu, és... Eh, Cristina... Perdoneu. És el torn de Cristina Illamola, que ens parlarà de contacte de llengües i eh, l'expressió de la posteritat temporal en el castellà de Catalunya. Aquest, aquest. Bé, bona tarda a tothom. A si no... Crec que una mica la meva presentació és una mica el punt de vista just al contrari del que ha presentat l'Esteve. Uh, el que us vull presentar és una mica les conclusions no se sent? ara? sí? les conclusions a les que vaig arribar amb la meva tesi sí? ah, perdó. ah, vale. i m'agradaria començar amb aquest aquesta pantalla d'un grup de WhatsApp on eh, es resumeix una mica el meu objecte d'estudi, Uh, és real, ja veureu que soc jo la que parla o la que escriu en un d'ells, i vull marcar realment aquells punts on s'expressa la posterioritat temporal, és a dir, una acció, un esdeveniment futur. No? Per exemple, uh, la primera persona, Eva, diu que té un examen, uh, un examen ha de passar un examen per conduir ambulàncies, per treure's el carnet de conduir, i diu demà tinc l'examen i estic mm, amb aquests símbols. No? I Pili, que viu a València, li contesta i això, perquè estàs així, si vas a fer zero fallos en català, però és valencià no parlant. Uh, a continuació, una altra Cristina, que no soc jo, li contesta, si sí, aprovaràs, com sempre, sí? és una persona que ens té acostumada, acostumades a que sempre treu molt bones notes i ho aprova tot. I jo li, contesta, li contesto, però és veritat, aprovaràs, fijo? els que em coneixen saben que faig molts canvis de codi, en aquest cas ho he dit en castellà, si em perdoneu expressament, perquè m'he trobat en un context on s'expressa una acció futura, una cosa que està a punt de passar. I l'última, la primera, diu tot el mundo me dice que voy aprovar. Que pressió. Sí? Per tant, veiem un context on hi ha dues estructures molt semblants en les dues llengües, però estareu d'acord amb mi en què la primera, vas a fer zero fallos és eh, o normativament incorrecte en català, és a dir, la perífrasi anar a més infinitiu en català per expressar una acció futura no és normativament incorrecte, tot i que en determinades varietats del català en aquest cas, eh, sí, eh, s'usa molt, no? Digues, la freqüència no és tan estranya com si sí que ens, ens ens sembla aquí, no? O el, vas a caure, no? Veus un nen que està gronxant-se d'una manera poc adequada i vas a caure, no ho considerem del tot normativament correcte. Per tant, veiem un fenomen de variació bidireccional, és a dir, en primer lloc veiem una influència del castellà i d'altra banda, en el primer aprovaràs, que no és un correcte en castellà, però sí que és poc freqüent. El que ens trobem davant aquest fenomen són dos factors o dos eh, grans apartats, no? En primer lloc, si contrastem el català i el castellà, veurem que els usos d'aquestes construccions, el futur sintètic i l'analític, no són exactament iguals, no? En català, el anar a més a infinitiu encara està molt vinculat a moviment, no? Construcció final: vaig a comprar, vaig a tal lloc per comprar no? o incubatiu, vaig a fer el sopar, m'hi estic posant, ja estic agafant el davantal i m'estic posant a fer el sopar. No? Conat, t'anava a trucar, però va passar o has arribat i per tant no t'he trucat. en canvi, a partir d'aquests usos intencional, futur, immediatesa o certesa, en català ja no és possible usar la perífrasi anar a més infinitiu. Dilluns aniré a Barcelona, allà obriran un altre banc, plaurà, no? es va a ploure, no? estareu d'acord amb mi en que no és molt freqüent, no? o la retòrica de i ara què vols que t'expliqui? No? I, per l'altra banda, veiem en castellà sí que és possible fer o utilitzar la perifresi en tots aquests àmbits, no? en tots aquests eh, amb aquests matisos pragmàtics. No? Eh, és voy a ir a Barcelona o iré a Barcelona, allí van abrir o obriràn otro banco, va llover, lloverà ¿qué te voy a contar, però aquí el contaré no és adequat, no? Per tant, trobem un contrast entre català i castellà molt diferenciat de les dues eh possibilitats, de les dues variants, no? A més a més, d'altra banda, veiem que dins del castellà hi ha diferències significatives si contrastem a Espanya en general, no, els estudis que aquí us englobo, no a partir d'Escandell, veiem que a la península o el castellà peninsular s'usa molt més la forma sintètica que la perifràstica, però la perifràstica s'usa en gran mesura. No? I contrastat amb Hispanoamèrica, la perifrasi és la més usada, per no dir que gairebé no? també es parla de la mort del futur, no? i la perifràstica és la forma més utilitzada. Per tant, veiem que en castellà, no? vist el català i el castellà, dins del castellà també hi ha diferències importants en zones. Per tant, la meva hipòtesi de partida per la tesi i els estudis entorn a la posterioritat temporal era que la llengua inicial, per tant, seria una variable a tenir en compte no? a l'hora d'estudiar el castellà que es parla a Catalunya o a Barcelona o en una zona de territori on el català, perdó, el castellà està en contacte amb el català. Per què? Perquè creiem, o la meva hipòtesi era que de les dues possibilitats que té el castellà, quan està en contacte amb el català, ens quedem només amb una única possibilitat, la que em serveix en les dues llengües. Aquí us presento d'altres estudis anteriors on realment també es corrobora aquesta hipòtesi de Castelló, a Castelló i a València, on es veu que els castellanoparlants utilitzen molt més la forma analítica que la sintètica i els valencianoparlants o els bilingües usen molt, usen molt més la forma sintètica. Però quins problemes em vaig trobar a l'hora de... No? És a dir, tinc clar quina, quin fenomen de variació hi ha, com és, però com l'estudio. Per, un, per, per una banda tenim que és un tipus de fenomen de variació gramatical, que no és el mateix que una variació fonètica o lèxica, on realment els parells poden ser realment sinònims o substituïbles. I aquí, com hem vist abans, hi ha una sèrie de, de valors pragmàtics que no són 100% equivalents. D'altra banda, d'on trec jo les dades? Si ens posem a recollir corpus, Uh, per exemple, no? personalment vaig començar amb un corpus que és el corpus de Presea o el corpus Griesba i amb el que em vaig trobar és que els contextos no eren exactament iguals. Per tant, les connotacions de seguretat, de, de futur immediatesa no eren exactament iguals i per tant havia de buscar una altra eina que em servís. I eh, uh, vaig trobar o em vaig trobar de cop i volta immersa en el projecte Resol, que ja ha citat en Nacho abans aquest matí i aquest projecte resol eh, em va servir la part més de recollir dades de orals. No? Tenim la, aquí us he posat el qüestionari una part de l'enquesta oral. Eh, ens servia sobretot les dades per observar, no? no només les dades recollides escrites dels nanos, sinó l'enquesta que els hi fèiem consistia exactament en simular, en fer veure que estàvem en una botiga d'animals i els nanos que entrevistàvem ens havien de convèncer perquè ens quedéssim un dels animals que, que tenien a la botiga. I, per tant, havíem de fer servir una sèrie d'estructures que jo podia fer servir o que jo podia provocar en cadascuna de les diferents entrevistes que realitzava. Si teníem 60 nanos, jo aquesta estructura la podia repetir, la podia provocar com a entrevistadora a cadascuna de les diferents, amb els diferents nanos, però a més a més, al llarg del temps, perquè aquest projecte l'hem anat repetint quan els nanos feien sisè, després quan feien primer de l'ESO i després a quart. Per tant, ja no, no, aquesta dificultat per trobar un mateix context equivalent eh, resolíem mitjançant el projecte Resol. Aquí us he posat un exemple on jo els preguntava doncs, no, teníem en l'anterior, els hi posaven les mesures, no, què mesurava l'animal, i jo li deia, bueno, ara, i què mesura? I em deia, pues de largo mide 8 centímetres, de altura 5. I jo deia, i en 3 anys, intentant no fer servir el futur, i el, un, un, un informant deia, pues supongo que no variarà mucho. Si veiem d'altra banda, l'altre informant, jo amb la mateixa pregunta, i l'any que viene, no? I l'any que viene, què? No em deien res, de vegades, però i diu, no va crecer. Per tant, veieu, és el mateix context, en la mateixa situació, i dos individus utilitzen l'estructura no, amb el mateix sentit, però dues estructures diferents. A més a més, a part d'aquestes entrevistes on jo vaig poder participar i obtenir una mica les dades que buscava, Uh, les enquestes uh, sociodemolingüístiques que es passaven em permetien no només controlar la llengua inicial, que és el que havíem la hipòtesi inicial, sinó que a més a més permetien controlar o incloure dins dels resultats altres variables. I després veurem quines em van servir sobretot els resultats més interessants o les conclusions més interessants a les que vam arribar. Aquí us presento els primers resultats els principals resultats. Si comparem a sisè aquests nanos, quina freqüència d'ús feien de cadascuna de les formes, veiem que la primera taula és de sisè, veiem que un 81% de les vegades que utilitzaven el futur era amb la forma sintètica i un 18% de la forma analítica. A la taula de baix és a quart, veiem que augmenta una miqueta la forma analítica, i per què augmenta, no? No hi ha molta diferència, però sí que veiem que continua sent molt freqüent la forma sintètica, sí, però augmenta al llarg del temps la forma analítica. Llavors, el, les principals correlacions o per justificar qui és que fa servir cadascuna d'aquestes uh, formes, veiem que hi ha una diferència entre homes i dones. Nosaltres havíem dit que la primera la hipòtesi era la llengua inicial, però vam veure que la més significativa és la diferència entre homes i dones. Les dones són aquelles que fan servir la forma analítica amb més freqüència en comparació amb els homes. I si marem la llengua inicial, sí que és cert que té a veure, però ja veureu que no és significatiu, no, no ho és, s'acosta, però no ho és. I, per tant, això, aquesta hipòtesi inicial que dèiem català, català llengua inicial, bilingüe o castellà, sí, veiem que el sexe és més rellevant que no pas la llengua inicial. Però, el que sí que vam veure, que hi havia una correlació interessant, no és significativa, com ho jo suposo, però sí que veiem una tendència molt interessant i que s'ha d'explotar molt més, és amb el consum cultural. Dins del consum cultural, a Resol es preguntava sobre els llibres, internet, la televisió i la música. Jo em vaig centrar en la televisió i aquests dos gràfics, el que ens ensenyen és, el de l'esquerra és com més consum cultural. És a dir, com més tele veus en castellà, més formes analítiques fas. Per d'altra banda, és com menys, no? o com més tele en català veus, menys formes analítiques fas. Ho veieu? És, hi ha una correlació no significativa, ho sé, us ho poso a les dades, però sí que hi ha una tendència realment contrària entre el consum cultural que jo faig i les formes analítiques o sintètiques que jo faig. I això és tot. Sí. Moltes gràcies. ara bé net noves estratègies de anàlisi automàtica bé eh, vull dir sense micròfon m'heu sentit o no eh? Bé, bona tarda a tothom. No sé si estem ja desperts o no. Costa. Bé, doncs, el que faré avui és presentar una mica aquest projecte atlet que ja està quasi a les acaballes. En les anteriors jornades, bé, jo no perquè no hi era, però l'Esteve Valls va tenir la gentilesa de presentar el projecte anterior, o el que era l'antecedent d'aquest, que era el projecte Dilet és un projecte que portem endavant en el en el grup de la unitat més aviat de, de variació lingüística de de l'IUla de de la Universitat Pompeu Fabra. El que pensava fer avui a veure, moment. És parlar-vos una mica d'aquest projecte, dels antecedents i sobretot centrar-me en els aspectes 3 i 4, una mica les novetats o allò que fem diferent en aquest projecte en relació a projectes anteriors relacionats sobretot amb l'anàlisi de la distància lingüística i amb noves possibilitats o noves perspectives en les anàlisis dialectomètriques. El projecte LED és, aquest, és un projecte que es titula així perquè és l'anàlisi de la distància lingüística en els eixos espacial i temporal. És un projecte finançat pel, pel Ministeri i que forma part d'un projecte coordinat més gran amb grups de la Universitat de Barcelona. La coordinadora o l'IP general és la Maria Rosa Lloret i després també un grup de, de la Universitat Autònoma de Barcelona amb l'Eulàlia Bonet com a investigadora principal. Uh, el que pretenem, d'alguna manera, és contribuir a ampliar el coneixement sobre la variació lingüística en general i també en particular sobre l'anàlisi de la, de la distància lingüística. No? En aquest cas, però, si fins ara ho havíem fet des d'una perspectiva bàsicament especial, és a dir veure quines distàncies lingüístiques hi havia entre les, entre les varietats del català, ho pretenem ampliar també el punt de vista temporal és a dir, perquè el que farem serà eh constituir un corpus o el que hem fet ja, perquè el corpus ja està pràcticament constituït i transcrit i falta analitzar-lo encara, però ja hi existeix, diguem, bastant bé el, el, el això que serà el cod 2, i llavors comparant aquest cod 2 amb un corpus anterior de fa 20 anys, que era el cot, el corpus oral dialectal del català contemporani, veure com ha evolucionat la cosa en aquestes varietats. Per tant, la distància lingüística no només serà especial, sinó també temporal. Eh, per tant, a partir d'aquí doncs, podrem analitzar la distància lingüística entre les varietats i, i també la distància lingüística des d'un punt de vista temporal i veure el canvi lingüístic que experimenta. El grup està format per Miquel Salicru, que és la persona responsable de tota la part d'estadística, de, de Elisenda Campmany, Judit Feliu, i hi ha un parell de professors d'universitats de fora, com el professor Hans Gebel de Salzburg i la professora Marcela Ribadeneira de, de Temuco. Mm. Els antecedents d'aquest projecte <coughs> són, d'una doncs, banda, el corpus oral dialectal de, que tenia la seu a la Universitat de Barcelona i que es pot aconseguir, i de l'altra, com us comentava, aquest projecte anterior, que era el projecte d'ILET, també era un projecte que formava part d'un coordinat més gran amb, amb els mateixos grups de la Universitat de Barcelona i de la Universitat Autònoma de Barcelona. Pel que fa a les característiques del corpus, del corpus actual, del COT2, són les mateixes que les del COT, una mica ampliat en alguns aspectes, però vaja, bàsicament és això, hi ha ja. un, un qüestionari amb uns 700 ítems, bàsicament sobre qüestions fonètiques, també lèxiques, però sobretot morfològiques, de morfologia verbal i altres, i morfologia nominal en general. Després recollíem uns 10 minuts de textos espontanis, s'aplicava es, a les 82 capitals de comarca o poblacions equivalents de tot l'àmbit lingüístic i amb uns tres informants com a mínim amb una edat d'entre 30 i 45 anys. El corpus aquest, és a dir, la, el qüestionari es va aplicar, queden alguns remanents pocs, eh, s'ha transcrit fonèticament i ara el que falta doncs, és analitzar-lo lingüísticament. Aquest seria l'esquema del, del mapa. Passem ràpidament als aspectes més relacionats amb el tractament dialectomètric. D'una banda, la distància lingüística espacial i temporal, que, com us comentava, és una de les novetats d'aquest projecte. Sempre basem la classificació dialectal no en conceptes de tipus isoglossa, sinó amb el concepte de distància lingüística, és a dir, la quantificació del conjunt de diferències o de similituds, això és igual, com vulguem fer-ho, entre individus, poblacions o, o grups de poblacions. Pel que fa als mètodes dialectomètrics, utilitzem bàsicament l'EMACOT i... És un mètode més o menys que hem utilitzat els que hem treballat com l'Esteve Valls abans comentava també, al voltant del COT, i que la característica principal del qual és que l'anàlisi quantitativa que fem la fem a partir d'una anàlisi lingüística prèvia de les dades, una cosa que creiem que ens permet de copsar més a fons les diferències i el tipus de diferències que hi ha entre els diferents elements, cosa que si es fa directament a partir de les dades o de les, o sí, sigui, de les dades fonètiques, doncs de vegades es pot perdre un cert cabal d'informació. De vegades també utilitzem altres mètodes com la distància a però vaja, bàsicament ens, ens basarem en el, en el mètode cot. Pel que fa a les eines dialectomètriques, com que no en tenim de pròpies, doncs de vegades utilitzem el FAUDEM de, de la Universitat de Salzburg o el GAPMAC de, de Groningen o últimament col·laborem bastant amb la gent del de, grup Peudia de, de la Universitat del País Basc i vaja, és una de les eines dialectomètriques que un cop millorada, que últimament l'estan millorant, ens pot donar potser més, més bon profit. Pel que fa el tipus de representacions, doncs utilitzem representacions cartogràfiques o dendrogràfiques o fins i tot multidimensionals. Això depèn de les necessitats. I el, el més important de, en el projecte LED comparat amb els projectes anteriors seria aquesta qüestió, és a dir, el fet que en el en el cod, que era als voltants de 1994, doncs el que fèiem era analitzar la distància dialectal d'un punt de vista espacial, simplement. Ara, amb el coD 2, dir utilitzant el mateix qüestionari, una mica ampliat, però en principi el mateix, podem podrem mesurar la distància lingüística, però també, és a dir, la distància lingüística espacial, però també la distància lingüística des del punt de vista temporal. Pel que fa a les característiques o les novetats principals en la nostra anàlisi dialectomètrica, podríem destacar tres coses, bàsicament. D'una banda, el fet que en aquest nou tractament utilitzarem a part de mètodes deterministes que els que havíem fet servir fins ara, mètodes també probabilístics. Això ens permetrà, diguem-ne, afinar una mica en la caracterització de la distància dialectal sobretot en el tractament, per exemple, de, les, de les poblacions fronteres. sempre que es fa que s'utilitza un tractament d'aquest tipus es desdibuixa una mica la realitat. És a dir, si, si nosaltres tenim una distància lingüística entre 82 nuclis, entre 82 poblacions, evidentment que això dona un resultat multiplanar. Si ho hem de representar amb, dues dimensions, és dir, hem de desdibuixar la realitat. No? Llavors, es tracta de trobar mètodes que, diguem-ne, que permetin representar adequadament, que ens permetin veure quina distància lingüística existeix, però alhora que no desdibuixin massa la realitat de, de, de la distància lingüística. No. Llavors, els, els mètodes probabilístics permeten més adequadament representar aquesta distància lingüística. Això serien dos tipus de mapes, però vaja... La classificació o el que hem intentat de fer, per posar-ne un exemple, ho hem fet d'aquesta manera, per exemple, la ciutat de Balaguer, doncs, evidentment pertany al grup 5, seria el nord-occidental, més o menys, i pertany a aquest grup amb una probabilitat de pertinença dura, és a dir, total, no?, la probabilitat de pertinença d'aquesta població a altres grups és de zero, per tant, en aquest cas, Balaguer pertany nitidament a aquest grup 5, que podria ser el nord-occidental. Si agafem, en canvi, una altra població, com per exemple Fraga, sí. resulta que Fraga la situació és una mica diferent, és a dir, aquí tenim que la probabilitat de pertinença de Fraga al grup 5, al nord-occidental, seria del 0,64, però també ho té un 36% de probabilitat de pertinença a un altre grup, que aquí seria com una un amalgama entre el que seria el tortosí amb sentit ampli, la franja... Bé, una classificació que en sortia d'aquest tipus. Clar, en aquest cas, Fraga seria una població d'aquestes que anomenem de, de frontera entre grups dialectals però això d'alguna manera aquí està representat amb un color una mica més clar entre el groc que seria el, el tortosí en sentit ampli i el verd que seria el nord-occidental d'acord aquesta és una possibilitat que creiem que ens pot donar molt de molt de sentit d'altra banda també el fet de representar-ho d'aquesta manera és a dir, si posteriorment fem una altra, una altra recollida de dades, la, amb aquests percentatges de pertinença a, una, a un grup dialectal o a l'altre, fàcilment es pot veure cap, a, cap on van les tendències d'aquesta població de frontera, dir, si van més a apropar-se cap al cap al nord occidental o, o en canvi, s'apropen més al tortosí, el que sigui. Sí, és a dir, que és una manera vaja, bastant fàcil de, de, observar el canvi i la distància lingüística que hi ha. Un parell d'aspectes que també ens interessa, a part d'utilitzar aquests mètodes probabilístics per l'anàlisi de la distància lingüística, és estar relacionat amb l'obtenció d'una banda del que anomenem poblacions patró o poblacions frontera i de l'altra a la determinació de les formes que són diríem, més informatives i més distintives eh, en cada grup dialectal. És a dir, ens interessa, un cop establerta una, una classificació determinada, veure quina és la població nuclear d'aquesta classificació, dir, aquella població o aquell grup de poblacions que representen les característiques d'aquest grup dialectal d'una manera més clara. I de l'altra, ens interessa veure qui, quines són les formes que determinen la distància o que marquen més la distància lingüística entre uns grups dialectals i uns altres i alhora també quines són les formes que dins d'un grup dialectal marquen la, més clarament la pertinença d'aquestes poblacions a aquest grup dialectal. Hi ha gent que parla de vegades d'això, per exemple, de xibolets, no? en el sentit de que són les, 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 les formes que caracteritzen una determinada varietat dialectal. Pel que fa a, la, a les poblacions centrals o poblacions frontera, perdó, a les poblacions centrals o poblacions pertrò, eh, es tractaria de veure quina d'aquestes poblacions representa la mitja, o té la, la mínima distància amb la resta de poblacions. Eh això s'ha mogut una mica, però vaja. És a dir, evidentment no es tracta d'una distància lingüística, perdó, d'una distància física, sinó d'una distància lingüística. Per tant, es tractaria d'obtenir amb facilitat aquest tipus de població, per exemple, aquí, doncs, la S0, evidentment, i em refereixo que no, no, no vull, repeteixo que no em refereixo a una distància física, sinó a una distància lingüística, com que té la mínima distància amb la resta de poblacions, aquesta seria la població central o, o de referència. D'acord. Vale. Bé, doncs eh, tiro endavant. L'altre punt interessant és obtenir, i aquesta és la part més, més difícil amb la que estem treballant ara, eh, hem vist la manera d'obtenir amb facilitat el, les poblacions centrals o de referència, però ara estem treballant en veure com obtenim aquest grup, aquest conjunt de formes que siguin les eh, que ens marquin la distintivitat i que siguin el màxim d'informatives perquè fa a la classificació dels grups i a, i a la compactivitat de, dels diferents grups. No? És dir, en aquest cas, bàsicament, una manera d'obtenir-ho fàcil seria obtenir matrius de distàncies per cada una de les formes, la qual cosa diríem que és complex, però és un complex, diguem-ne, que des d'un punt de vista material, però no, no, no té un major, una major complexitat. El que sí que és interessant en aquest cas és establir correlacions perquè si no ens trobaríem en que la informativitat de determinades formes seria molt repetitiva i això podria, diríem que, apartar-nos de, de la visió real de les coses. No? Per, per tant, es tractaria d'establir les correlacions pertinents perquè les, la informativitat de determinades formes doncs quedés prou clara i diferenciada de la resta. Bé, diríem doncs que per concloure el que ens interessa més en aquest projecte, a part de d'obtenir, evidentment, un altre corpus més actualitzat de, de les varietats del català, és l'estudi del canvi lingüístic de les, des de la perspectiva no només espacial, sinó també temporal, i la utilització de mètodes fats i o probabilístics per determinar millor la distància lingüística i sobretot determinades característiques de, per exemple, les les varietats frontera, la de, determinació de les poblacions de referència o la de les poblacions centrals de cada grup classificatori i, finalment, la, la determinació de la informativitat i de la distintivitat de les diferents formes lingüístiques analitzades. En l'actualitat, el projecte està en aquesta fase, i hem constituït ja el 2 eh, l'hem transcrit fonèticament, està acabant de transcriure, aquest any hem d'acabar, i, i esperem que en una tercera fase, que serà la que començarem a partir del gener, si tot va bé, doncs, puguem analitzar a fons, no només lingüísticament, sinó també quantitativament la distància lingüística entre les varietats recollides al COT, al COT2. I amb això acabo la meva intervenció. Moltes gràcies. Thank you. Eh, moltes gràcies, Esteve. Bé, ara és el cas de Sheila Keral, que ens ha de parlar de l'ús de distribucions poblacionals de variables lingüístiques en atribució d'autoria. Hola. Hola, bona tarda. Doncs jo vinc a, a presentar, jo crec que una aplicació directa al món real, de la recerca que o dels resultats de les recerques que vosaltres eh, feu. En aquest cas és la recerca o, o els resultats són sobre els corpus que es creen per tal de determinar eh, l'autoria i presentar evidències lingüístiques en un judici. D'acord. Eh, primer que tot quan tenim un cas d'atribució d'autoria el que hem de fer és eh, determinar eh, quin qui ha estat l'autor d'aquest text anònim, d'acord? Fins ara, el que, el que es fa o el que es pot fer és marcar i comparar què es troba, quines variables trobem en un text anònim i comparar-les amb les variables que trobem en els texts d'alguns sospitors o uns sospitors, depenent del cas. El que passa és que no podem arribar als resultats que s'obtenen en altres ciències forenses com per exemple dir, doncs, nosaltres estem segurs d'aquests resultats al 100%, o hi ha una probabilitat d'una entre mil de que sigui l'autor eh, tenint en compte doncs, tots els trets sociolingüístics d'aquesta persona. Eh, simplement el que estem fent llavors, per tant, és donar unes valoracions que fins a un cert punt en, el, en un judici es poden trobar subjectives, perquè depenent de l'experiència que tingui el Peret en aquest cas. Quants textos anònims ha vist? Eh, el gran problema i per què no podem arribar amb aquest grau de probabilitats o de certesa en els resultats, és l'absència de dades lingüístiques. Sí que és veritat que tenim molts corpus, o cada vegada en tenim més, però eh, no el tenim en l'àmbit forense, és a dir, cartes d'amenaça, cartes de suïcidi, eh, no tenim aquest tipus de corpus. Eh, nosaltres al laboratori sí que els anem guardant, anem creant un petit corpus, però sí que és veritat que, per exemple, la policia no pot guardar i crear un corpus, com per exemple es fa en veu en molts altres països. No es pot fer ni en veu ni en escrit segons la legislació espanyola, d'acord? Tot i que sigui, i, i és una cosa tan òbvia de que té una finalitat, és a dir, no és una cosa que nosaltres distribuirem, sinó simplement el que volem és tindre dades per poder comparar, és a dir, aquesta similitud, com, com la podem valorar? És perquè hi han dades sociolingüístiques molt similars, és a dir, són perfils molt similars, o simplement és perquè és una cosa molt eh, particular d'aquest autor? Després us aniré ensenyant algun exemple. I donat que no tenim aquestes bases dades per comparar, no podem donar aquestes dades probabilístiques fins al moment. Què és el que nosaltres necessitaríem? Doncs tindré una distribució poblacional. És a dir, de cada variable dir eh, què és més freqüent, eh, que la gent utilitzi el què o el qual. I també després tenir en compte si, és, per exemple, són parlants bilingües, si és en la zona de, no sé, Salamanca... quina és la varietat o la variant d'aquesta variable més probable. Eh, el que vam fer en aquest estudi, bueno, de fet era la, la meva tesi, va ser eh, crear un corpus que fos el, el més similar a la realitat que tenim, en el cas dels peritatges que donem a terme en el laboratori, i per tant eren parlants bilingües, català-castellà, sobretot mostres en castellà, perquè el que rebem eh, sempre, no sé, perquè la gent decideix fer-ho en castellà, eh, amb un nivell alt, perquè en, el, en, els textos escrits normalment es, fan, es produeixen per gent amb un nivell educat igual, mentre que normalment quan tenen un nivell educatiu baix solen fer a través de missatges de veu. Curiós. I per tant, volíem un nivell escrit a, a un nivell educatiu alt, homes i dones, i, eh, i en castellà en aquest cas. Llavors, el que primer vam fer va ser crear aquesta distribució poblacional. No volíem tampoc que fos molt àmplia, perquè en la casuística que tenim en el món forense normalment sempre tenim pocs sospitosos i llavors hem de crear un corpus en aquell moment. D'acord? I penseu que moltes vegades tenim una setmana per dur a terme el cas. Per tant, el que fem moltes vegades és demanar al client que ens aconsegueixi textos de gent similar. Per exemple, en un cas d'acomiadament en una empresa, què els demanem? Doncs treballadors que no puguin haver estat el, o que no puguin ser els autors de l'anònim, però que estiguin més o menys en el mateix nivell en la plantilla. D'acord? Llavors li demanem que ens enviïn aquests textos per fer aquest tipus de corpus de control que nosaltres diem, d'acord? Per valorar si realment és particular de l'autor o és perquè, per exemple, en la Herge, en la manera en què parlen en aquella empresa, doncs se fa servir molt, eh, jo què sé, manlleus, per exemple, d'acord? Llavors, després determinàvem quines variables realment semblen que tenen mm, eh, més diferències entre els autors i, per tant, ens permeten diferenciar més entre els autors, i després implementàvem mètodes probabilístics, d'acord? En aquest cas es va fer servir un mètode probabilístic que es fa servir en altres ciències forenses i que seria el que està ara de, de moda en totes les ciències forenses, que és la raó de verosimilitud, d'acord? No diem que és el millor, sinó simplement va implementar aquest perquè era el que està ara més, més de moda, d'acord? Llavors, el corpus de la distribució poblacional eh, eren 22 homes i 25 dones, d'acord? Amb dues mostres de cadascun, val? I després tenim un corpus eh, que només era per l'aplicació dels mètodes probabilístics perquè necessitàvem més, més de dos mostres per cada un dels autors. Es van escollir les dones perquè bàsicament els homes no volien escriure més. I per tant, per qüestions de temps, es van escollir les, les dones. I després, com és típic en els corpus de sociolingüístics, doncs es controlàvem el grup d'edat, el lloc, el sexe, el nivell educatiu, etc. Les variables eh, vam determinar quatre grups de variables. Eh, complexitat, que sigui número de paraules, número d'oracions, etc. Variables lèxiques, variables pragmàtiques i variables sintàctiques. Eh, es van escollir aquelles que, segons la nostra experiència, eren les que semblaven que en els casos reals eh, semblava que tenien més eh, importància o corrien més. Penseu que també els textos forenses tenen 300 i paraules, dir, no tenim textos molt llargs. En l'únic cas que tenim és quan ens arriben sentències de jutges que diuen que no, no, el jutge no l'ha escrit i la volen invalidar i llavors sí que tenim mm, textos molt llargs. Però normalment la gent no, no amenaça amb moltes paraules. Llavors, per exemple, eh, un exemple de distribució poblacional. L'expressió de l'èmfasi és una de les variables que us podeu imaginar, la gent expressa amb molt èmfasi el que et volen fer, i una de les variables podria ser si ho fan en majúscules o si ho fan amb signes de puntuació o amb repetició. Després ja anem filant més pria, eh? per exemple, els signes de puntuació, doncs, si feia servir una combinació o quina llargada tenia el signe de puntuació, etc. D'acord? En aquest cas, la majoria de la gent, eh, eh, quan vol marcar èmfasi, el que fa és utilitzar la majúscula. En segon lloc, els signes de puntuació i, en últim lloc, l'ús de la repetició. Per exemple, en un cas, una de les variables eh, que va ser molt significativa era que aquesta persona que ha qualificar èmfasi feia servir, eh, acabava la frase, deixar un espai i llavors feia eh, interrogació i exclamació, sempre, sistemàticament. Realment la gent normalment el que fa és no deixar espai i a més a més ficar dos signes de puntuació, però no, no fer la combinació sempre. Un altre, la manera en què es, eh, es dona la salutació d'acord? Si dius, buenas tardes, nombre, hola, querido, estimado, realment és difícil que algú, o sembla difícil, utilitzar estimado. Doncs realment és el 30% de les vegades. La gent és molt correcta, sembla, eh, quan intenta amenaçar. I és sorprenent, però és així. I per tant veieu que a vegades el que un creu difereix molt del que un, del que, del, de la realitat, no? del que mostren les dades. En pocs casos, realment, sí que deia o començava d'alguna manera malsonant. D'acord? Eh, per exemple, en un cas que vam tindre, i que aquí no es recolleix, que és en el, en el otros, era el Buenas, una persona que sempre començava els correus electrònics a la feina, tot i si era el seu cap, sempre deia Buenas. I quan va una carta, aquesta no era, no era de sinó una difamació per internet, en un blog, també començava amb Buenas. D'acord? Per tant és una altra variable que tenim en compte i per tant és important en aquell cas és rellevant. Després també vam fer una distribució poblacional pel tipus de sexe d'acord encara que no es va treure massa informació encara falta explotar una mica més per fer perfils lingüístics abans de tindre per exemple sospitosos eh, i no sabem per exemple el sexe doncs mirem variables per determinar si els sospitosos que han de recollir són més dones o més homes o tenim la intuïció de que és més home o més dona d'acord i aquesta era una de les variables que donaven eh, més informació sobre el sexe. Per exemple, el número de paràgrafs. Doncs els homes tendeixen a fer eh, més números de paràgrafs que les dones. Tot això és significatiu. Eh? Paraules per frases. Doncs els homes fan més, paraules, ai, eh, més frases més llargues, etc. Els errors, per exemple, qui, qui creieu que fa més errors, els homes o les dones? Els homes. Els homes. Ah, sí. <laughs> ah, sí. Llavors, com explotaríem això en un cas? No? Per exemple, doncs en el tema dels errors, Veuríem aquí els diferents tipus d'errors, ortografia, diacrítics, majúscules, puntuació, errates, pleonasmes, i que aquí seria interessant és veure, això d'aquí seria la distribució mitjana d'aquest error, i després individualment veuríem els subjectes. Per exemple, l'autor 44 seria significatiu perquè en general comet molts errors, molts més errors que la mitja eh, d'una comunitat molt semblant amb ell. O, per exemple, l'autor 35 el que fa és molt contacte en, error, eh, de, en ai, perdó, errors en contactes de llengües. Supera la mitja i, per tant, seria significatiu en el seu cas. Per exemple, en l'expressió de l'obligació, eh, veiem que més o menys ja un tener que més infinitiu i un deber més infinitiu està bastant parellat, però sí que és veritat que l'aver de més infinitiu no, no s'utilitza, però l'autor 28, en les seves dues mostres, l'utilitzen amb molta freqüència. Per tant, seria un tret rellevant per a aquell autor. O, per exemple, l'autor 32, que el teniu marcat en vermell, doncs també faria un ús superior a la mitja del dever massa infinitiu. Així seria com nosaltres utilitzem per marcar eh, com d'esperables aquella similitud o aquella diferència. D'acord? Llavors, les variables que marcarien diferències entre els autors eh, va ser el nombre de paràgrafs, el nombre de frases, el nombre de paraules per paràgraf i el nombre de toques diferents. Aquestes són variables que hauríem de tenir sempre en compte quan estem analitzant, perquè són rellevants, perquè marquen diferències entre els autors. Lèxiques, doncs els errors d'ortografia, les paraules malsonants, si s'utilitzen moltes o poques, i els errors per contacte de llengües. Clar, això, per exemple, en, en, en bilingües, potser si no fossin bilingües, òbviament no, d'acord? sintàctiques, les, el número d'oracions subordinades, el número d'oracions simples o el número d'oracions complexes, i en pragmàtiques va resultar molt interessant l'ús de cordialment. Quan la gent està eh, amenaçant en aquest cas, doncs se despedien amb un cordialment, així, molt amablement. I després també l'absència del subjecte jo. Normalment, quan la gent amenaça, intenta descriure que és ella la persona, i per tant utilitzem molt freqüentment el jo, d'acord? Quan sabem que no és obligatori. Quan me quede? Mm, te queden dos minuts. Vale. Però, si són tres, tampoc no. Vale. Cal. Llavors, el que nosaltres fem és calcular quina és la distància d'un text eh, entre la comunitat de parla, és a dir, com, com dissimilar és amb la seva comunitat de parla i com dissimilar o diferent també és amb aquesta, amb aquesta eh, comunitat de parla. Per tant, el que volem és que, per exemple, això verd sigui la comunitat de parla, d'acord? I això blau seria un autor. Pensem que és el sospitós, d'acord? El que volem veure és si els textos dins d'aquests sospitós, la diferència entre, entre ells és més petita que la diferència amb tota la comunitat de parla. D'acord? Bé, bueno, això ja és un poc així més... Llavors, el que volem veure, el que, o el que acabem fent, és veure quina, amb aquestes dades poblacionals eh, com de capaços som estadísticament de detectar les mostres d'un autor i també de veure com de bon som dient que no és aquest autor. És a dir, eh, se li pot atribuir també altres textos que no són d'aquest autor? D'acord? Això és el que ens permeten les bases de dades. I llavors, finalment, el que obtenim, són aquestes raons de verosimilitud que són el que es dona aquí a, a ADN que ens sona tant, sí, hi ha un entre mil que podria ser l'autor no? doncs això és el que obtenim aquí eh, en aquest cas eh, la, la raó positiva és a dir, com, com de probable és que hagi estat aquest autor varia de 0 a infinit infinit l'he representat amb un mas 1.000, i com més s'apropi a mil doncs més probable és que hagi estat aquest autor. Més segurs estem de que hagi estat aquest autor. La LR negativa seria com de eh, capaços som de no atribuir-li a aquest autor no sent aquest autor. Com més prop de zero, més segurs estem de que no ha estat aquest autor i que per tant ho estem fent bé. Això seria l'ideal. El que vam obtenir finalment va ser una tassa d'error, li podem dir al jutge, aquesta, aquesta metodologia Eh, té una validesa del 75%. El 75% dels casos es fa correctament. Sembla poc, però realment és molt. Sí, sí. És molt més del sí, sí. que es fa ara, eh? eh, diguéssim, més objectivament. I en la majoria dels casos la probabilitat d'encertar està sempre per sobre del 25%. A partir del 25% sabem que ho estem fent bé. D'acord? I, I jo crec que, que ja podríem acabar aquí. Sembla? Gràcies. Sí.